Marta, avui ens ensenyes una mica Ciutat Meridiana, no? Que és el barri on et mous com a llevadora? Sí, us l'ensenyaré i veurem tota l'activitat comunitària per on ens movem. Perquè des de quan fa que estàs aquí a Ciutat Meridiana, al CAP Ciutat Meridiana? Des de setembre del 2007 que estic aquí. Sí, fa força temps. Fa força temps, sí. Bueno, per tant, coneixes bastant bé el barri? I els recursos. Amb els anys hem anat coneixent tot el que hi ha. Pues què, ens ensenyes el barri ja? Sí, som-hi. Per tant, ens pots explicar una mica quines són les característiques d'aquest barri, no? Que on estàs treballant? Orogràficament, la zona nord es diferencien tres barris. La part de Ciutat Meridiana, per darrere tenim Torre Baró i a l'altra banda de l'autopista tenim Vallbona, i és la població que tenim. És una població que tenim tant a l'extrem de gent molt, molt gran i gent molt jove. Vull dir, sempre ha sigut un barri d'emigrats. Per tant, tenim la migració que va venir durant els anys 60, que ja és la població més gran, i tenim la migració que ens ha vingut ara, que són de diferents països. Perquè hi ha desigualtats socials tant, en aquest barri, tant, però aquestes desigualtats socials també es manifesten amb desigualtats de salut. A nivell de salut, sí. Quines primer, característiques, perquè... no? En quant a desigualtats de salut i concretament amb salut sexual i reproductiva, primer, identificaries? Perquè venen de molts països que a nivell de salut sexual i reproductiva no hi ha res, no hi ha aquest concepte, no hi ha la figura de la llevadora com a persona que pugui donar assessorament per la salut. I després del poca accessibilitat. Tenim molta gent que no ha tingut accessibilitat de forma tan fàcil a la salut com pot ser venir aquí, i ens arriben molt tard a les visites perquè tampoc ho consideren important. Bueno, sí, això sí. Es dona, no, una manera diferent també d'abordar aquesta població. Sí, sí. Molt bé. Però si et sembla, anem a mirar algun dispositiu dels que, no, amb els que treballeu de manera comunitària. Perfecte. Anem barri. Aquí a la biblioteca, que és la que tenim, que és com el nucli neuràlgic barri. Mira, la biblioteca és punt neuràlgic de la població, que reuneixen quan surten de l'escola i es reuneix tota la població aquí, joves, grans, i després ens trobem aquí al grup motor de salut, és on fem les reunions. I ens trobem, doncs, des de la farmàcia, associacions de veïns, ens trobem amb treballadors socials, agents de salut, serveis socials, educació, districte, és a dir, que ens trobem aquí, és com... O sigui, tenir una xarxa consistent. Tenim una xarxa. I això el que ajuda, doncs, és a poder conèixer quins dispositius tenim i treballar en xarxa. Perquè, clar, aquí un dels problemes que hi havia és els embarassos amb adolescents. Sí. De fet, és punt, no, on teníem més embarassos amb adolescents. Com ha canviat o com heu modificat aquest indicador després de treballar d'aquesta manera? Doncs després de... vam començar el 2009 i després de 3 anys de treballar es va veure una disminució dels embarassos adolescents, però sí que realment l'activitat comunitària, els resultats es veuen molt a llarg plaç, i això a vegades pot arribar a cansar. Els no resultats ràpids. I com sobreposes aquest cansament? Doncs bé, treure-li les coses positives, no? Coneixes a la gent i pots anar treballant. Realment heu baixat, no? Hem baixat. Som dels barris que més ha baixat. Què signifiquen pel barri aquests murals? Aquests dos és una mica per donar consciència del gènere, per tot el tema de violència de gènere. És una població on el tema de violència de gènere està molt normalitzat ja des de la infància. Ens han arribat situacions de maltractes a la infància molt, molt normalitzat. Llavors, bé, doncs, es van pintar aquests murals, també a nivell de pla de barris, el tècnic de barris també, hi ha una activitat que és amb les escales per treballar. Perquè tot això. S'ha de modificar, s'ha de canviar, no? S'ha de poder canviar. Com treballeu, en aquest cas, el tema de violència amb joves des de la comunitat? Es treballa, bueno, des dels grafitis, des del treball quan fem xerrades amb els joves, des dels centres de joves ells treballen molt el tema de violència, treballar tot el que és l'assertivitat, la confiança, el respecte, es treballa perquè realment fa falta des de molt petits. Realment, molta conscienciació en un barri que és un dels problemes també, no? De violència masclista, violència de gènere. Moltes gràcies, Marta. S'has fet una mica de ruta per aquí, per Ciutat Meridiana. Jo crec que ens ajuda també una mica a comprendre, no, l'activitat que feu a nivell comunitari. Tenim més per dalt, un altre dia, si voleu, ja us ensenyo. Molt bé, gràcies. Vinc.